Hola, iniciem un altre tram de l'exposició del tercer tema del nostre curs, la desaparició del bloc soviètic, i ens havien quedat amb els successors del Leonid Brezhnev. S'havien quedat amb aquestes persones que en algun cas hi havia més joves, altres molt grans, però que tots tenien una característica comuna, que es trobaven al final del seu periple vital o per malaltia o per edat. Yuri Andropov, el mariscal Ustinov, Konstantin Chernenko, tots van morir de les malalties amb què havien arribat al poder, i altres personatges com Podgorny o com Suslov, l'ideòleg de la Unió Soviètica, que havia estat molt important, i eren persones molt, molt grans, amb poques coses, amb poca vitalitat com per poder mantenir el pols amb els Estats Units. Un pols que cada cop s'estava fent més dur, perquè precisament és justament ara quan s'acaba aquell període de la distensió que s'havia perllongat durant 20 anys, i assistim a una renovada pressió nord-americana sobre l'estat soviètic. Una pressió que, ja ho he dit més d'un cop, no va ser la causa de la fallida, de la desaparició de la Unió Soviètica, però sí que és un factor important si volem entendre l'època, si volem comprendre i valorar les decisions dels dirigents d'un i altre bloc. Aquesta pressió nord-americana no va començar amb el Ronald Reagan, no es va reiniciar amb el Ronald Reagan, ja ve de l'època del Carter. Si se'n recorden, el Carter era aquell president que va arribar al poder enmig d'una certa onada de popularitat com un home nou que no pertanyia als cercles de poder de Washington, que havia de tancar les ferides del Vietnam, del Watergate, d'aquella presidència tan poc reeixida del Gerald Ford. Doncs ara el Carter, que era un hisendat de Geòrgia del sud, que conreava cacauets, que era un actiu membre de l'Església Baptista, doncs semblava un bon jan, amb un tarannà diferent, que parlava dels drets humans i de la pau. Tot això, és cert, en bona mesura, però també s'ha de dir que la presidència del Carter va ser molt ambivalent, molt ambigua, en molts dominis, perquè estava sotmès a moltes pressions i perquè ell mateix volia ser el líder del rellançament dels Estats Units. Uns Estats Units que l'any 75 eren en plena crisi econòmica, la crisi del petroli, política i fins i tot el Watergate i fins i tot militar, després de la desfeta del Vietnam. Per tant, ell volia rellançar la política americana, com després la volen rellançar els soviètics a la seva banda. Fixeu-vos que tampoc en això anaven tan fora de temps els uns i els altres, es movien bastant en paral·lel, amb 4 o 5 anys de diferència. El Carter havia arribat per renovar la política, però aquesta renovació havia de tenir elements tant de neteja, de canviar de model de comportament, de netejar la política interior, de netejar la política exterior, però també elements de força, de renovació. I això es nota en els seus consellers. El Reagan és l'home que d'una banda té el Cyrus Vance, que li proposa mantenir, com a secretari d'Estat, li proposa mantenir la política de diàleg amb els soviètics i de conversa per renovar els tractats de limitació de les armes estratègiques, però és també l'home que té el Zbigniew Brzezinski com a assessor, un anticomunista ferotge, un descendent d'una família de polonesos, d'emigrats, que el que vol és una política agressiva contra el bloc soviètic i que anima la instal·lació dels míssils Pershing, si se'n recorden, de mitjà abast, al mateix temps que es negociava la limitació de les armes intercontinentals de llarg abast, doncs
és Carter i és Brzezinski, són els americans els que instal·len a Europa els míssils Pershing, se'n recorden del nom, que van aixecar tanta polseguera, que van provocar un munt de protestes a Europa, sobretot a Alemanya, perquè eren una amenaça directa contra els estats del Pacte de Varsòvia i perquè tothom es temia que la resposta no fos de llarg abast, no fos un atac directe contra els Estats Units, sinó un atac contra Europa, com a resposta a l'ús d'aquestes armes nuclears. Doncs això és típic de l'època del Carter, de la mateixa manera que és típic de l'època del Carter no donar tot el suport que havien tingut abans els dictadors llatinoamericans i totes les polítiques que s'havien fet de mantenir personatges bastant impresentables com el Somoza de Nicaragua al poder, i en canvi donar ajut als mujahidins que ja estan combatint a l'Afganistan, els aliats de la Unió Soviètica, o reconèixer el règim del dictador islamista, el Zia-ul-Haq, a Pakistan, o fins i tot, seguint la línia de cooperació amb la Xina que havia obert el Nixon, per enfrontar-se a la Unió Soviètica, el Carter va donar suport diplomàtic i suport polític al Pol Pot a Cambodja, els Khmers Rojos, el pitjor totalitarisme comunista que hi ha hagut mai, uns genocides que es van carregar per milions al seu mateix poble. Després els americans faran pel·lícules tan boniques com aquella dels crits del silenci denunciant el que havia passat a Cambodja, però ningú no volia ja recordar als anys 90 que havia estat Estats Units un dels aliats del Pol Pot. Per què? Perquè Pol Pot era enemic dels vietnamites, i els vietnamites, poc després de la victòria sobre els americans, en la disputa entre el Mao i la Unió Soviètica s'havien posat al costat dels soviètics, i per això, justament a finals dels anys 70, en aquest període del Carter, hi ha una invasió xinesa del Vietnam. Si algú se'n recorda, l'any 79 els xinesos van envair el Vietnam i van sortir malament, tot sigui dit, i a més van ser els vietnamites els que van envair Cambodja i van posar fi al règim del Pol Pot. Doncs en aquell moment els americans anaven amb el Pol Pot. Clar, fixeu-vos, al final la política és tota una qüestió d'imatge. Vull dir, el Carter ja no volia fer el que havien fet els seus antecessors, que havia sortit a la premsa, de defensar les dictadures latinoamericanes, però en aquell moment donar suport als islamistes o donar suport als enemics del Vietnam no semblava tan greu, perquè aquí els dolents continuaven sent la Unió Soviètica i els seus aliats. Clar, quan això ja passa del Carter a mans del Reagan, això encara empitjora, perquè el Reagan havia fet campanya durant les eleccions acusant el Carter de feblesa, acusant el Carter de que havia estat el que havia permès la revolució iraniana del Khomeini, que fessin fora el Shah, que això era el mal. Ara sí, ara els islamistes comencen a ser una mica dolents, sobretot alguns. Encara no es parla d'islamisme, es parla dels xiites, no? Els dolents són els xiites, però sobretot l'acusava de feblesa amb els comunistes, per haver mantingut aquesta política de contenció, que no era del tot cert, però bueno. I és Reagan el que llença la gran iniciativa de la Guerra de les Galàxies. També he dit abans que els dirigents soviètics no estaven gaire amoïnats per aquesta idea de la Guerra de les Galàxies, d'aquesta pantalla que havia de protegir els Estats Units dels míssils que arribessin de la Unió Soviètica. El que sí que tenien por els soviètics era que els americans ho creguessin que aquesta pantalla, aquesta defensa era efectiva, perquè llavors podien tenir la tentació de llançar un atac directe contra els soviètics, pensant que els altres no podrien respondre. I això era més greu encara perquè ja a l'època del Carter, abans del Reagan, havien donat ordre d'apuntar els míssils intercontinentals directament cap als centres de poder soviètics, cap a Moscou
i els altres punts estratègics del lideratge soviètic. Això era una amenaça de mort directa sobre els membres del Politburó i de la direcció soviètica. I això els deixava molt poc marge de resposta. Aquest era el problema. Si els americans pensaven que podien atacar i aquest atac iba directament dirigit no contra la Unió Soviètica en general, sinó contra el lloc on estiguessin els seus líders. Recordeu-vos, la direcció soviètica era col·lectiva. Volia dir que havien de prendre una decisió molt ràpidament i contraatacar al mateix temps que ataquessin els americans. No hi hauria temps per una segona onada de míssils nuclears. Això els obligava a viure constantment en tensió. I quan es van produir moments de crisi com la invasió de l'Afganistan, la crisi dels Jocs de Moscou de l'any 80, etc., els dirigents soviètics tenen por de que els americans puguin arribar a creure que són invulnerables, que ells sí que poden atacar i que els russos no ho podrien fer. A veure si el sistema em permet canviar de pantalla, que ara mateix no em deixa. A veure si ho aconseguim. Ara, bueno. I tot el primer mandat del Reagan va ser un mandat, recordem tots, de molta lluita ideològica i d'una renovació de les tensions internacionals. Però també s'ha de dir, el senyor Reagan, que semblava un tipus ideològicament monolític i que només tenia l'objectiu de vèncer els comunistes arreu i que també era un polític amb moltes contradiccions, tantes com les del Carter. Per què? Ja hem parlat de les seves contradiccions econòmiques entre el primer i el segon mandat, però també les va tenir en política exterior, perquè si el primer mandat va prendre algunes iniciatives de caràcter agressiu, no només donar reiniciar el suport actiu a l'Amèrica Llatina contra qualsevol que lluités contra els comunistes, ni que siguin les milícies del terrorisme ultra, i quan diguem terrorisme és autèntic terrorisme de desenes de milers de morts a Colòmbia, a El Salvador, a Honduras, unes polítiques molt agressives d'eliminació física dels rivals a la contra de Nicaragua, sinó que a més, per exemple, va dirigir la invasió de Granada. I això ja és, per cert, ningú se'n recorda ni parla d'això, però ja va ser un símptoma de que això li portaria problemes al Reagan. Granada és una petitíssima illa del Carib que tenia un exèrcit de 500 homes, no pot ser més reduït, i que va cometre, diguem-ne, la manca de prudència de posar-se en les disputes regionals, posar-se al costat de Cuba i posar-se al costat dels neutralistes, dels que volien estar entre el bloc occidental i oriental. No es va aliar amb els soviètics, ni molt menys, però sí que va fer una política nacionalista i neutralista. Quan en aquesta illa de Granada es va començar la construcció d'un aeroport amb suport cubà, teòricament un aeroport per fomentar el turisme, que era la indústria de l'illa, una illa on fins i tot hi havia una facultat, una universitat privada americana, o sigui, hi havia estudiants americans, però quan es va començar la construcció d'aquesta pista, una pista que en cas de necessitat es temia que pogués ser feta servir amb finalitats militars pel bloc de l'est, doncs el Reagan va decidir la invasió de l'illa, que semblava una cosa de poc risc i que a més retornaria als americans la sensació de potència i la sensació de victòria militar que havien perdut al Vietnam. Van estar a punt de perdre els americans. La primera potència del món va fer el ridícul més espantós en el moment de la invasió contra un exèrcit de 500 homes. A més, molt mal comandats. Però és que l'exèrcit americà va cometre tots els errors que es podien cometre, tots. Una de les coses que va passar és que aquesta operació no la va dirigir al Pentàgon, no la van dirigir
els caps d'estat major i els professionals de la defensa americana. La van dirigir al grup d'assessors del Ronald Reagan directament, i va ser una catàstrofe. Hi ha estudis, llàstima que no tinguem aquí temps per riure una mica, perquè realment fa riure de la quantitat de coses que es van fer malament en aquella invasió. Dic que fa riure perquè gràcies a Déu no hi va haver masses víctimes en tot això, no? Al final va ser una invasió una mica teatral, però va ser patètic. I els del Pentagón ja se'n van... la premsa no ho va dir, però els del Pentagón ja se'n van encarregar de fer córrer el que havia passat arreu, perquè es veiés com el grup més proper al govern del Ronald Reagan quedava malament, desprestigiar no el president, però sí els seus assessors. És el mateix que quan va esclatar l'escàndol de l'Iran Contra, quan el Reagan havia repetit insistentment que els xiites eren l'autèntic dimoni de la nova època, i resulta que després, quan es va allargar la guerra entre el Saddam Hussein i l'Iran, la guerra Iran-Iran, que ja parlarem, doncs el Reagan va vendre als iranians les imprescindibles peces de recanvi que necessitaven per continuar fent la guerra, perquè tot l'exèrcit de l'Iran era l'exèrcit de l'època del Shah, i el Shah havia estat abastit d'avions, de tancs i de totes les armes necessàries per l'exèrcit americà. Per tant, només dels Estats Units podien arribar les peces per poder continuar la guerra. I s'ha de dir, en aquell moment ningú ho va voler deixar clar, però si se'n recorden, el Carter va ser el president que va patir la revolució del Khomeini, va patir l'entrada a l'ambaixada americana i la presa dels rehens, la retenció dels rehens americans, i durant tot aquest període tan dramàtic, quan el Carter no va saber rescatar els rehens i va fracassar la missió militar que es va enviar i tot allò, durant tot aquest període els col·laboradors del Reagan estaven directament en contacte amb el Khomeini i els seus, perquè el Khomeini va endarrerir l'alliberament dels rehens de l'ambaixada expressament perquè això no es fes abans de les eleccions, sinó després, quan ja havia guanyat el Reagan, perquè volien el Reagan com a president, perquè el Carter havia donat tot el seu suport al Shah i consideraven que el Reagan era l'home fort i nou amb el qual es podrien entendre. I efectivament aquest va ser un dels factors, no evidentment l'únic, però va ser un dels factors que va fer guanyar les eleccions als iranians, el president Reagan. I el Reagan els va tornar al favor, i una manera de tornar-los al favor va ser aquesta: permetre no només la venda dels recanvis, sinó permetre la venda de míssils absolutament imprescindibles als iranians perquè poguessin bombardejar les ciutats de l'Iraq. I aquests míssils es venien a un preu molt alt a canvi de que aquests diners anessin a parar a mans de la Contra que lluitava contra els sandinistes prosoviètics de Nicaragua, i que, per cert, el Congrés americà havia prohibit expressament que es destinessin diners públics a aquesta contra antisandinista, saltant-se la Constitució dels Estats Units, saltant-se tota la filosofia de la divisió de poders i dels contrapesos que ha de tenir el govern de l'Estat, saltant-se tots els arguments pels quals el Congrés havia decretat que els Estats Units no es podien implicar en aquesta guerra civil nicaragüenca. El Ronald Reagan va preferir que els iranians tinguessin armes d'alta tecnologia i va continuar donant suport militar mitjançant la CIA a la contra de Nicaragua. Per cert, l'home que feia de coordinador de mitjancer entre els iranians i la contra era un comandant dels marines, de la infanteria marina, que es deia Oliver North, que era el mateix que havia organitzat
aquella ridícula invasió de l'illa de Granada que va sortir tan malament. Veuen? Tot era el culpable de la pífia de Granada. Doncs també va ser el culpable de la pífia de que al final tothom s'assabentés que se'ls estaven venent armes als iranians. I era un dels assessors més propers al Reagan, i aquestes coses que té l'opinió pública i que ens ensenyen molt de política, quan finalment va ser jutjat i condemnat per haver anat en contra de la Constitució, va aconseguir una enorme popularitat i encara és un personatge popular als Estats Units, l'Oliver North. Es va desfermar la olimania que deien, perquè era un militar d'aquests quadrats, d'aquests que presumeixen. És un tipus xaparrut més aviat, no és gran cosa, però apareixia amb el cabell molt rapat, i repetint allò de jo només obeeixo al meu comandant en cap, aquests marines que surten a les sèries de la tele, i amb aquesta posició desafiant, arrogant, va aconseguir desfermar les simpaties d'una gran part de l'opinió pública americana, i actualment, si no recordo malament, o ho és o ha estat fins fa molt poc, era el president de l'Associació Nacional del Rifle dels Estats Units, o sigui, clarament un líder de la ultradreta americana que donava suport al Reagan i actualment al president Trump. Però per què esmentava tot això que no té directament a veure amb la caiguda de la Unió Soviètica? Doncs perquè això, tots els escàndols de la primera etapa del Ronald Reagan van provocar que el segon mandat fos molt diferent. El segon mandat, el Ronald Reagan ja tenia com a objectiu passar la història com un gran diplomàtic, com un gran home d'estat i com un president de pau. I és aquí on coincideix amb un tipus que li fa molt el joc en això, que és el Mikhail Gorbachev. I he explicat que és la Thatcher qui recomana al president Reagan que parli obertament amb el Gorbachev perquè pot ser l'home amb el qual es podran entendre. Per això, des del 1984, quan comença el segon mandat, Reagan ja no parla de la Unió Soviètica com l'imperi del mal, i el que obre és un seguit de cimeres, se'n recorden, de converses a dalt de tot, entre els líders, directament, personalment, on s'inicien tot un seguit d'acords de desmuntatge del que havia estat la Guerra Freda, i és veritat, ara sí que ja no es tracta d'una distensió, ara es tracta de anar traient les peces d'aquell castell que s'havia construït, que era el sistema de la Guerra Freda. I qui era aquest senyor, el Mikhail Gorbachev? Doncs era un dels joves tècnics, dels joves gestors i dels joves administradors territorials que havien arribat a Moscou de la mà del Yuri Andropov. Andropov volia gent preparada, volia gent eficaç, volia bons gestors, com de vegades també ho fem nosaltres. Això jo recordaria el que sovint veiem a la premsa o sentim tots parlant, o fins i tot ho hem arribat a pensar cadascú de nosaltres. Ja està bé de polítics, ja està bé de gent que s'ocupa d'això, que és fer política. Cal gent que sàpiga, cal un govern dels millors homes de la diplomàcia, de la banca, dels millors economistes, gent preparada, gent capacitada que porti la nau de l'Estat on han d'anar i no miri només per les maniobres, pels partits, per no sé què, no sé quants. Bé, doncs això jo també ho he pensat algun cop, i tots parlem d'aquestes coses, i té la seva raó de ser. I segurament les crítiques que fem als polítics estan més que justificades, però també s'ha de dir que és perillós, perquè és veritat que els economistes saben d'economia i els científics saben de fer ciència i els metges poden saber molt de salut i els bons gestors d'empreses, de centres culturals i d'empreses públiques i d'ajuntaments, doncs poden saber molt bé d'allò que és la seva especialitat i la seva professió. Però és que els polítics són els professionals de la política. I quan un metge, i quan un banquer, i quan un economista, i quan un bon alcalde, de vegades, o un bon gerent
municipal, es posen a fer política, no saben fer-ho. I aquest va ser el drama, per exemple, del Gorbachev, que segurament era un home molt capaç. Era un home que havia vist molt bé els defectes del sistema soviètic. Era un home que havia viatjat a l'estranger i era molt conscient de les coses en què la Unió Soviètica s'anava quedant endarrerida. I per tant era un home que volia canviar les coses. I com a bon comunista, com a bon aparatxik, que diu aquí, un membre de l'aparat del Partit Comunista, doncs aquest Gorbachev el que volia era fer-lo des del poder. Però clar, què era el que ell volia? Perquè això és el que ens ha de fer jutjar. Bueno, potser no hem de jutjar, però sí, el que ens ha de fer saber valorar un polític i sobretot saber entendre el que va passar, que és el nostre objectiu com a afeccionats a la història, i comprendre les coses. Quin era l'objectiu del Gorbachev? L'objectiu del Gorbachev era establir un sistema democràtic a la Unió Soviètica. L'objectiu del Gorbachev era aconseguir una societat capitalista. L'objectiu del Gorbachev era posar fi al mur de Berlín i al pacte de Varsòvia, iniciar una nova etapa on la Unió Soviètica ja no tingués disculpeu, un altre cop no em surt la paraula, tingués una rivalitat estratègica amb els Estats Units. Doncs jo penso que no. El Gorbachev parlava d'obrir el sistema, parlava de transparència, parlava de drets humans fins i tot, parlava de reduir les tensions, parlava de pau i de cooperació amb el món occidental, però tot això no és exactament el que hem dit abans, perquè el Gorbachev era el secretari general del Partit Comunista de la Unió Soviètica. Era un home que creia en la Unió Soviètica, era un home que volia modernitzar la Unió Soviètica però per mantenir l'estatus de gran potència. Era l'home que volia fer política d'una altra manera, però per aconseguir que l'estat soviètic fos més eficaç, fos governat d'una manera més popular entre la seva gent, entre els seus ciutadans, amb un partit comunista potser d'un tarannà diferent, si volem, però no volia desfer cap d'aquestes coses. I el problema és que al final de la seva vida, al final de la seva vida política, em refereixo, quan Mikhail Gorbachev deixa la política, ja no existeix el Partit Comunista de la Unió Soviètica, ja no existeix el Pacte de Varsòvia, la Unió Soviètica no ha millorat l'economia ni la seva productivitat, ni ha millorat la vida dels ciutadans, i a més, ell presenta la dimissió just abans de la desaparició de la mateixa Unió Soviètica. Amb la qual cosa, Gorbachev, que va ser un tipus molt popular, molt simpàtic aquí a Occident, aquí també hi va haver una certa gorbimania, tothom considerava que era un polític, hosti, un tio més maco, no? Bueno, jo no sé si com a polític era un gran... O sigui, em sembla que és això, va ser un gestor que es va ficar a la més alta política i que, bueno, és possible que a la llarga hagi tingut un paper positiu a la història, però no va ser un home que va aconseguir els seus objectius, ni és un home que va fer més feliços als soviètics, necessàriament, o com a mínim a curt termini. Després del govern del Gorbachev, l'índex de suïcidis, l'índex de popularitat del mateix Gorbachev del comunisme, o l'índex de satisfacció dels soviètics són molt negatius, tot. Hi ha més alcohòlics que mai, hi ha més suïcidis que mai, la popularitat del Gorbachev era mínima quan va deixar el poder, absolutament mínima, i el nivell de pobresa s'ha disparat a la Unió Soviètica. Bueno, no crec que realment puguem considerar que la història del Gorbachev sigui una història d'èxit, que va tenir moltes coses que potser sí que han estat contrapesos positius a la llarga, sí, però no sé, això no sé si eren els seus objectius. Doncs anem a veure quina va ser la política del Gorbachev.
Què era el que les plantejava? Les plantejava que la Unió Soviètica necessitava invertir molt en el desenvolupament econòmic per incrementar el nivell de vida, per incrementar la popularitat del sistema entre els ciutadans, per mantenir la cursa d'armaments i la competència econòmica amb el bloc capitalista, i que calia invertir molts diners en infraestructures i en maquinària, en béns d'equipament, etc. Ara, això què passava? Doncs passava que una gran part del pressupost anava a parar a la despesa militar, que s'estava enduent cada cop més part del pressupost estatal. Una despesa militar que ja no es podia sostenir amb la productivitat de l'economia soviètica i que, a més, tota l'etapa final del Brezhnev i aquells successors seus que no havien pogut fer reformes havia estat doncs, un clar un procés de burocratització, d'ineficàcia creixent de l'administració territorial i de la gestió econòmica, doncs que tot això calia canviar-ho. I com es podia canviar? Doncs es podia treure del mig tota la vella cúpula dirigent, s'havia de començar pel Politburó, i aquí el Gorbachev ho va tenir fàcil perquè van portar al poder un home jove, un home que tenia un discurs polític, un home que es va vendre molt bé als mitjans de comunicació interns i externs, que portava més al costat una dona, la Raisa, elegant, maca, també jove, clar, gent que parlava idiomes, els dos, que eren cosmopolites, que oferien com una atmosfera completament diferent del que havien estat els vells líders. Doncs va fer servir tot això, tota aquesta bona imatge davant del poble, dels ciutadans, per fer pressió dins del partit i amb la gent de la seva generació jubilar a tota la que hi havia hagut abans, que ja portaven molts anys al poder. Però no només això, sinó que es va treure de sobre, per exemple, a tota la cúpula tècnica i científica de la vella guàrdia, aprofitant aquell desastre que va ser l'explosió nuclear o la fuita nuclear de Txernòbil. Es va treure de sobre tota aquesta gent, i aquell episodi tan estrany, no?, del Matías Ras, del jove alemany que amb una avioneta es va presentar al mig de la plaça Vermella de Moscou, plaça Roja, i va aterrar sense que l'aturessin les defenses aèries de la Unió Soviètica. Doncs li va servir per fer una altra purga al Ministeri de Defensa. Això, evidentment, amb l'Stalin no hagués passat. Amb l'Stalin i amb el Khrushchev els avions haguessin disparat sobre l'avioneta i fora, molt abans d'arribar a Moscou. El que passa és que precisament som en un període on el màxim líder del Partit Comunista deia que tot havia de canviar, que el clima era nou, que els soviètics havien de respectar certes coses, certs límits, els drets humans, el no sé què, que a més venia a fer neteja i que ningú estava molt segur de què era el que havia de fer. I clar, doncs els comandaments militars no van donar ordre de batre un avió que clarament no era un avió espia. Vull dir, allò no era ni un avió de combat ni un avió que era una avioneta que anava cap a Moscou però que no podria tornar perquè no tenia autonomia suficient. On va aquest pirat? Doncs no el van abatre i després resulta que el Gorbachev els va castigar per no fer-ho. I això ja ens dona una altra clau del període de govern del Gorbachev i per què al final ell també va caure. Perquè no va saber crear al seu voltant un cercle de lleials, un cercle de gent que depengués del seu poder i que a més estigués segura del suport del seu cap. Perquè aquest va ser el problema del Gorbachev. Volia netejar, volia treure's del mig tot un seguit de gent, però mai no sabies qui era aquesta gent que es volia treure del mig. Amb qui, a més volia jugar al mateix temps a ser l'home del Partit Comunista i el que criticava el Partit Comunista. L'home al centre de l'escena política. I això significava jugar amb els conservadors i amb els liberals, amb els que volien mantenir el sistema i els que volien canviar-lo. I tan aviat estava donant un cop cap a la dreta com cap a l'esquerra. I això creava molt malestar, perquè no sabia si tu series el pròxim que cauria el següent gir de la política del Gorbachev. I al final tothom guanyava criticant
el que feia el govern, sobretot ara que es podia criticar, ara que s'obrien els mitjans per criticar-ho, que ja no hi havia un règim de por, ara que el KGB ja no era el que et podia enfonsar per anar contra el líder, era més fàcil que mai criticar-lo, el Gorbachev, però en canvi era poc rendible defensar-lo, perquè si tu anaves fins al final amb la política del Gorbachev no podies estar segur que si amb ell li convenia no et deixés caure tu, i això és molt significatiu del seu tarannà, de la seva manera de fer. Era un tipus bastant solut, bastant acostumat a les maniobres internes del Partit Comunista, bastant acostumat a actuar donant una imatge i fent una altra cosa, perquè això sempre havia funcionat des del món soviètic, on es venia la igualtat i es venia que era l'estat dels treballadors i es venien moltes coses que després a la pràctica en un règim polític dictatorial i totalitari. Doncs el Gorbachev estava acostumat a aquestes maniobres a les fosques i les va continuar fent durant tot el seu mandat. Nosaltres des d'aquí veiem la part més visible, però no veiem el joc de poder que hi havia allà dins, i això va ser molt greu pel mateix pes polític del Mikhail Gorbachev. Pel que fa a la política externa, totes aquestes disculpeu, vaig a veure de tant en tant, perquè pel que fa a les maniobres a les converses diplomàtiques externes, el Gorbachev el que volia sobretot era reduir la despesa militar, ja ho hem dit, i per tant volia d'una banda arribar a acords amb el Reagan i d'altra banda tenir una nova relació amb amb les estats del Pacte de Varsòvia. Anem primer a parlar de la relació amb Occident. Aquí Gorbachev va anar molt lluny, tan lluny com va poder. Fins i tot va arribar a proposar al Reagan la supressió absoluta dels arsenals nuclears. I, per cert, divertit, fixeu-vos com estava el Reagan al seu segon mandat, com s'havia allunyat tant de les posicions del primer, que va estar disposat a fer-ho. O sigui, li va dir que sí, va acceptar la proposta de que la URSS i els Estats Units es desfessin dels seus respectius arsenals nuclears, fins que va anar corrents tot el Pentàgon i tot el nucli de poder dels secretaris d'Estat, etc. del Reagan, li van dir que de totes les maneres, que havia dit que sí, però que no podia ser. Que no podia ser perquè, primer, hi havia moltíssima diferència entre la capacitat nuclear de la Unió Soviètica i la dels Estats Units, i no es tractava de perdre el gran avantatge que tenien. I segon, perquè això era una decisió que s'havia de prendre, però s'havia de prendre si la prenien també els xinesos i els britànics i els francesos i els altres. No es tractava de quedar-se despullat mentre els altres tenien bombes atòmiques. Per tant, va ser una decisió que demostra una certa ingenuïtat per part de tots dos. Aquí segurament el Gorbachev va voler d'alguna manera encerronar una mica el Reagan per atreure'l més cap al que ell volia fer en unes altres coses. Però bueno, va ser una anècdota ja molt coneguda i molt divertida. El que sí que van fer va ser arribar a acords, i acords on es parlava de retirada de les tropes soviètiques, on es parlava de més llibertat dels membres del Pacte de Varsòvia, on es parlava sobretot de reducció d'armaments, però tot això no va ser el que va fer caure el mur. Vull dir, el sistema del bloc soviètic podia mantenir-se perfectament amb menys armes nuclears, amb menys tropes soviètiques al bloc de l'est, i fins i tot amb un cert increment de l'autonomia dels estats del Pacte de Varsòvia. Això no era el problema. Com tampoc no va ser el problema la famosa frase del Reagan quan va anar a Berlín de senyor Gorbachev, tregui aquest mur, senyor Gorbachev, tregui aquest mur, etc. No? Aquella pressió del Reagan per fer aixecar... No, perquè això no ho van pactar. Això no formava part de les cimeres. Això va ser una altra maniobra propagandística. Com les feia el Gorbachev i també les feia el Reagan. El Reagan va anar a Berlín, un Berlín que havia estat al centre de la Guerra Freda, i que on
El Kennedy, si se'n recordeu, s'havia fet famós amb aquella frase de I am a Berliner, jo soy un berlinès, jo sóc aquí com un ciutadà més per defensar aquesta ciutat, els comunistes, i no permetrem que... Bueno, en aquella frase va resumir aquest pensament de jo estic compromès fins al final amb Berlín Occidental. Clar, això havia fet molt famós el Kennedy, de la mateixa manera que el Mikhail Gorbachev i la seva senyora s'estaven convertint en autèntiques pop star al món occidental en aquells anys. Doncs el Reagan, quan va a Berlín, ha de fer alguna cosa que sigui sonada, alguna cosa que el posi també amb el mateix rang de popularitat i de personatge conegut, però personatge valorat arreu com eren els altres. I d'aquí aquesta frase de jo dic que tegui el mur i tal. Però això no es va portar després a les converses diplomàtiques, no es va fer res pràctic per pressionar el Gorbachev perquè tregués el mur. Això era una frase que volia quedar per la història i una frase que volia dir jo demano això però no em faran cas i no m'haig de preocupar, no m'haig d'amoïnar dels problemes que després puguin venir. El problema és que mentre que s'estan portant aquestes cimeres de Malta, de Reykjavik, que quedaven també per la premsa, i mentre que es fan aquestes frases tan rimbombants, dins de la Unió Soviètica comença a regnar el caos polític. Per què? Doncs perquè el Gorbachev, per aquesta política de renovació i per aquesta política estratègica de reinversió en els sectors on realment calia fer les coses, tenia necessitat no només de fer fora la gent del Politburó, no només de fer fora la gent del Ministeri de Defensa i de les grans empreses estatals, li calia una renovació al nivell dels quadres intermitjos, una renovació al quadre de les administracions territorials d'aquell immens imperi territorial que era la Unió Soviètica. I això només es podia aconseguir fent pressió sobre els quadres del Partit Comunista. I qui podia fer aquesta pressió? Qui podia denunciar la ineficàcia? Qui podia denunciar la mala gestió o les corrupcions? Qui podia donar l'excusa per l'arribada al poder de gent a imatge del Gorbachev més eficaç, més jove i més reformista? Doncs això ho podia fer els ciutadans, ho podien fer els mitjans de comunicació. Aquesta política de reformes no consistiria només en reformes des del poder, que era el que ja havia iniciat el Gorbachev, sinó a més una pressió del carrer sobre el Partit Comunista per jubilar els vells dirigents i portar sang nova i una nova confiança, una nova relació entre el ciutadà i els que l'administraven. Aquesta és la base, aquesta és la lògica de la política de la glasnost, de la transparència. S'han de saber les coses perquè els ciutadans puguin jutjar, i el judici, la denúncia, la pressió dels ciutadans ens portarà a una política de transformació, de canvi, a la perestroika, si se'n recorda. Clar, això és molt greu. Per què? Perquè el que està fent Gorbachev és llançar a la gent contra el Partit Comunista. Està demanant a la gent que critiqui el Partit Comunista. I resulta que ell és el secretari general del Partit Comunista. El Partit Comunista és la base del mateix poder del Gorbachev. I aquest poder del Gorbachev és, a més, l'eina que li fa falta per transformar l'Estat. És que l'Estat a la Unió Soviètica no s'entén sense el Partit Comunista i no es pot modificar sense el Partit Comunista. Gorbachev, que en el fons és un comunista convençut, com tants reformadors ja hem dit dels anys 60, Gorbachev el que creu és que l'estat soviètic és prou fort i la confiança de les masses en un partit comunista que té el monopoli dels mitjans de comunicació i té el monopoli de gairebé tot és prou estable com perquè deixar un marge de llibertat no sigui perillós.
deixar que apareguin noves figures polítiques, deixar fins i tot que aparegui una certa activitat política al marge del partit i del règim, no és perillós perquè la gran massa de la població seguirà estant controlada pel Partit Comunista i que ell tindrà prou eines policials, militars, econòmiques per retenir el poder i per controlar tot el procés. I la veritat és que les tenia. Però el problema és que tot això arriba en un moment molt crític per la Unió Soviètica, un moment on els anys de manca de reformes del Brezhnev i els seus successors no han fet sinó empitjorar els problemes que tenia el sistema. I a més arriba en un temps de certa o una real derrota ideològica del comunisme davant dels seus rivals. Per exemple, us he posat aquí la fotografia de les cues que es van muntar a Moscou quan es va obrir el primer McDonald's. I això és greu, és bastant greu, que la gent es baralli, es pegui per anar a un McDonald's. D'acord, era una cosa exòtica, gens coneguda, no? Les novetats s'atrauen, però és que eren les novetats americanes. És que un estat totalitari que havia controlat totalment l'ensenyament, que havia insistit tant i havia esmerçat tants recursos en publicitat ideològics per convèncer tothom de que el comunisme era el millor que hi podia haver i que els americans eren dolents i que el capitalisme era molt dolent. Fixeu-vos, aquest és un bon exemple de que l'escola no ho resulta. Quan diuen, no, és que això s'hauria de fer a l'escola, és que els nens a l'escola haurien de saber i se'ls hauria d'aprendre. És que, no, l'escola no... I l'ensenyament no resol coses que no tenen solució. I una de les coses que no tenia solució era que, mica en mica, no del tot, però cada cop més, les masses soviètiques s'anaven distanciant de la ideologia del partit i de la visió del món que els oferia el Partit Comunista. I això no era d'ara, no és del moment del Gorbachev, també venia de més enrere. Jo me'n recordo la història famosa de la Pepsi del Nixon. Durant tota la Guerra Freda, els presidents dels Estats Units es dividien en presidents Pepsi i presidents Coca-Cola. Sí, perquè aquestes dues multinacionals donaven suport a uns o altres candidats segons, no depenia del partit, depenia de les personalitats i dels cercles de poder de cada candidat. I per exemple Nixon era un president Pepsi, tenia molt de suport dels dirigents de la multinacional, etc. I en les converses que tenia amb el Brezhnev, els de Pepsi van tenir una jugada comercial intel·ligent que va ser oferir als soviètics la possibilitat de produir la Pepsi a la Unió Soviètica pràcticament sense pagar drets. Els deixaven la fórmula i havien de pagar una quantitat pràcticament simbòlica per poder vendre la Pepsi. Què guanyaven amb això els de la Pepsi? Doncs guanyaven que ja s'especulava, la jugada ja era la Unió Soviètica caurà un dia i nosaltres tindrem un mercat abastit i acostumat al nostre producte i no a la Coca-Cola. I clar, els soviètics van fer això a la manera soviètica. Sí que van produir la Pepsi, però clar, el seu interès no era destinar molts recursos a produir Pepsi-Cola. I tampoc sabien que hi hauria una gran demanda i no volien provocar escassedats al mercat per no tenir prou Pepsi-Cola, no? Per donar a la gent. De tal manera que, com tota la Unió Soviètica, estava d'alguna manera racionat, no racionat amb una cartilla de racionament, sinó que el que van fer va ser obrir com una mena d'estancs petits on només es venia Pepsi, als parcs, als llocs d'atraccions, de lleure de la Unió Soviètica, i la gent feia unes cues llarguíssimes per aconseguir una ampolla de Pepsi. N'hi havia, no és que hi hagués escassedat, però calia fer cua, com gairebé per tot, per aconseguir la Pepsi perquè es venia en pocs llocs concrets. I la gent valorava tant les ampolles de Pepsi que les portava a casa i les posava de gerros per les flors. Clar, això és molt simptomàtic, és molt greu que valoris tant i estiguis disposat a fer cua per un producte vulgar de consum del teu enemic ideològic. Clar, això ja l'hagués hagut de demostrar el Gorbachev
que si els joves de la Unió Soviètica es barallaven pels texans, pels ginns, si volien copiar la música americana, si volien fins i tot tenir discos del Paul McCartney, etc., potser la seva fidelitat al model socialista o al model de la Unió Soviètica no era tan ferma com ell es podia pensar. Però, a més, bueno, i a més, perdó, abans d'enllestir amb això, és que aquestes cues no eren només per la Pepsi i pel McDonald's, el pitjor és que eren per tot. Perquè fins i tot a l'època del Gorbachev és que allò era, bueno, allò que es diu, no? L'anaven creixent els nans. És que li passava tot el que li podia passar. És que era un sistema tan rígid que qualsevol tecla que tocaves una altra cosa s'espatllava. Per exemple, en aquesta època de molt de censís, de molts problemes econòmics, que tot començava a anar una mica malament, doncs hi havia un alcoholisme brutal. Sempre hi ha hagut un gran alcoholisme a la Unió Soviètica o a l'antiga Rússia. Però l'alcoholisme era un problema, tan problema com ara mateix ho és l'epidèmia dels opiacis als Estats Units. Estan creixent, hi ha un descens de l'esperança de vida per la drogadicció. Doncs a la Unió Soviètica, jo vaig ser als anys del Gorbachev de turisme, vam passar un estiu allà, doncs és que era visible, és que ho veies a tot arreu. Jo tinc unes quantes anècdotes d'alcoholisme a la Unió Soviètica. I no era només el descens del nivell de vida, els problemes de salut, eren els problemes de productivitat a la feina, no? S'agreujaven molt l'alcoholisme. Solució del govern soviètic, solució del Gorbachev, restringir la producció de vodka i de licors a la Unió Soviètica. Solució de la gent, fer-los a casa, posar-se a tothom a fer vodka de patata, com bojos. Problema, per fer això són necessàries quantitats molt grans de sucre. I el problema és que el sucre en la Unió Soviètica era un bé molt preuat. No només perquè els soviètics els agradin molt els dolços, que els agraden, no només perquè els russos de tota la vida tinguin el costum de tenir les seves datxes, la seva caseta al camp, i a l'estiu doncs, tenir cogombres, tenir pebrots, tenir sobretot fruites del bosc, i tenir pomes, coses d'aquestes, i després amb molt sucre fer les conserves que després menjaran tot l'hivern, i que en aquell moment eren estrictament necessàries perquè els mercats no tenien prou oferta de vegades de moltes coses. Doncs què passava? Que al restringir el consum de licors, el que va provocar va ser una crisi de l'abastiment de sucre, unes cues immenses, el malestar de la gent, etc. I això li passava, això és un exemple del que passava contínuament, per tot. Doncs tot aquest malestar intern es veia a la premsa, es veia a la perestroika, i el que hauria hagut de ser un període d'il·lusió i d'apertura era més aviat un període de censís i de queixes constants, perquè no els estaven prometent el canvi de sistema, no era com aquí la reforma política del Suárez, no era allò de va, anem cap a la democràcia, no us fixeu en tot allò que hem fet malament fins ara, anem a un temps nou. No, el que els estava dient el Gorbachev no era deixarem de ser comunistes, no tindrem aquest govern, hi haurà democràcia, no. El que els estava dient el Gorbachev era volem continuar sent comunistes, però us dono permís per criticar-ho tot el que vagi malament. Bueno, ja us podeu imaginar. Clar, la gent el que aconseguia era estar cada cop més cabrejada amb el sistema, de com anaven malament les coses. I ja dic, el Gorbachev mirava de contentar els uns i els altres, i fins i tot va acabar posant-se en contra els mateixos reformistes que a l'inici li havien donat suport, el Shevardnadze i tota la resta que deien hem d'anar més de pressa, hem d'anar cap a una apertura, perquè no el veien obrir el sistema realment, i d'altra banda ells també eren objecte de totes les crítiques que feien al conjunt del sistema. Ni els feia cas, ni tampoc no tancava la porta a la renovació que els demanaven. Per tant, era una situació molt esquizofrènica. I realment tot va arribar al final, i aquí ens quedarem per aquesta part, quan aquesta renovació de quadres i de dirigents ho va voler portar als estats del Pacte de Varsòvia.
perquè aquest era un altre problema. Gorbachev volia reduir la despesa militar soviètica i volia reduir el sosteniment econòmic que havia de fer la Unió Soviètica de tots aquests estats, perquè els estava mantenint de moltes maneres. Els estava venent el petroli, el gas, la fusta, moltes matèries primeres, fins i tot mitjans de transport, fins i tot béns d'equipament, els estava venent molt per sota del preu de mercat perquè aquestes economies poguessin tirar endavant. I tant fora del Pacte de Varsòvia, a Cuba, al Iemen, a Moçambic, a les Maldives, com a dins del Pacte de Varsòvia, els estats de l'Europa Oriental. Havia arribat el moment, segons el Gorbachev, de vendre els productes a preu de mercat i que cadascú contribuís a la riquesa global del Comecon i que l'estat soviètic pogués destinar més productes a l'exportació cap a Occident, d'aquí també la necessitat d'entesa amb els estats de l'OTAN, que pogués vendre a Occident, que pogués obtenir divises, que pogués importar i que pogués sobretot renovar els seus equipaments i les seves infraestructures. Però clar, aquí hi havia una contradicció, perquè si tu deies ens heu de pagar tot això a preu de mercat, primer t'arristes clarament a la fallida d'algun d'aquests sistemes econòmics. Els dirigents de Bulgària, els dirigents de Txecoslovàquia, els dirigents de Polònia o de la mateixa República Democràtica Alemanya, que presumia de ser l'estat tecnològicament avançat i industrial del Pacte de Varsòvia, doncs tothom sabia que els seus estats eren econòmicament en situació de fallida. La República Democràtica Alemanya feia molt que hauria fet un crac econòmic si no fos pel sosteniment de Moscou. Clar, quan els diu heu de pagar tot això a preu de mercat, saben que hi ha un risc de fallida imminent i segon, si han de pagar a preu de mercat, per què no podem comprar les coses a Occident? Per què no podem obtenir un senyor que ens abasteixi de tot el que ens fa falta, probablement en productes de millor qualitat i de vegades segons i com si podem negociar el millor preu. Clar, quan això es va plantejar al si del Comecon, tota la vella guàrdia de dirigents del Pacte de Varsòvia van dir que no ho acceptaven, que les coses havien de continuar com fins ara. Solució del Gorbachev, fer el mateix que estava fent a dins de la Unió Soviètica, animar la crítica i animar tota una generació que donés el relleu als dirigents que hi havia a sobre. No ens dona temps de veure cas per cas, país per país, però posarem l'exemple de la República Democràtica Alemanya, que justament en aquell moment estava celebrant els 40 anys, el seu aniversari de constitució de l'estat socialista, que deien, comunista, de la República Democràtica Alemanya. Doncs en aquell moment l'Erich Honecker, el dirigent del partit, molt desprestigiat, es negava a entrar en aquesta línia del Gorbachev. En aquell moment esclaten protestes a Alemanya. Esclaten protestes a Leipzig i a d'altres ciutats de gent valent, que se la juga, que surt al carrer per exigir una reforma de la República Democràtica Alemanya, un espai més gran de llibertat, que es pugui fer política fora del partit únic, en realitat a Alemanya de l'Est no hi havia un partit únic, hi havia el CET i una coalició de partits que de fet no funcionaven des de la Segona Guerra Mundial, de partits que li donaven suport. Hi havia una diversitat de partits, però tots controlats per un estat policial i totalitari, que era el partit dirigit l'estat dirigit pel CET, el Partit Socialista de l'Alemanya Democràtica. Doncs el que demanava la gent era un pluripartidisme real, que hi haguessin alternatives al Partit Socialista. Clar, per què ara sortia la gent al carrer i no abans? Doncs perquè Gorbachev estava parlant d'això, estava parlant de més llibertat, de més transparència, fins i tot estava parlant de retirar les tropes del pacte soviètiques del Pacte de Varsòvia, que aquest era un punt essencial de l'estalvi que volia fer, perquè només a l'Alemanya democràtica, a l'Alemanya de l'Est,
la Unió Soviètica mantenia 500.000 d'homes, 500.000, un exèrcit de 500.000 d'homes estava situat a Alemanya. Era brutal, era una quantitat de recursos enorme per la Unió Soviètica. Clar, estava dient aquests dirigents: heu de comprar a preu de mercat. Bé, i si no volem comprar-te tu, com ens obligaràs a comprar? Bueno, obligar-vos a obligar-vos, jo no vull parlar d'obligar-vos, a més em vull endur les tropes d'aquí. Llavors com? I sobretot heu de mantenir el Partit Comunista al poder, heu de fer-vos més populars entre la gent. Vull una renovació del Partit Comunista. Ja? I quin suport ens donaràs si la gent no vol el comunisme? No sé, perquè em penso endur les tropes, jo no vull reprimir la gent. Estava creant una situació absolutament contradictòria. Clarament el Mikhail Gorbachev segurament era això, un bon gestor, era un bon administrador, era un bon dirigent territorial, però no era un home de partit comunista, no era un polític de partit, ni era un home d'estat. Tenia una habilitat enorme per crear tota mena de contradiccions i cap fermesa, cap seguretat en quina seria la seva política en cas de problemes. Doncs, què va fer el Gorbachev? Va animar el Markus Wolf o l'Egon Krenz, dirigents joves, dirigents capaços, per fer fora la vella guàrdia del Honecker. Precisament l'últim vistiplau el va donar quan va anar a Berlín Oriental a celebrar el 40 aniversari, a saludar i a fer petons al Honecker, però els va animar a desfer-se d'aquest antiguaiat molt impopular, que la gent protestava, que estava molt malalt de càncer, de fet va morir molt poc després, era un altre d'aquests dirigents ja malalts. Doncs el Gorbachev se'l va treure de sobre, volem posar al capdavant a gent que havia demostrat com ell ser eficaços. El Markus Wolf era el cap del sistema d'espionatge de l'Alemanya de l'Est, que havia aconseguit uns èxits tremendos, que s'havia convertit en el Carla de les novel·les del John le Carré, no? En aquest personatge obsessiu dels sistemes de contraespionatge occidentals, perquè era el millor espia del bloc de l'Est. Però bueno, era molt bon espia, o bon cap d'espies. Però ni ell, ni l'Egon Krenz, ni cap altre dirigent tenia un pla de com portar endavant la salvació de la República Democràtica Alemanya. Perquè és curiós, tota aquella gent que sortia al carrer, bueno, no tota, però la majoria de la gent que sortia al carrer, la majoria de gent valenta que protestava contra el Partit Comunista, era gent que no volia directament passar al món occidental. Era gent que el que volia era reformar l'Alemanya de l'Est, salvar la part socialista del sistema de la qual estaven orgullosos, allò que havien creat d'una societat molt homogènia, amb salut, amb ensenyament gratuït, amb no sé què. Volien salvar bona part d'aquell sistema, seguint una mica el que havia estat les doctrines dels anys 60 i 70. El problema és que la gran massa de gent de l'Alemanya de l'Est el que volia era ser de l'Alemanya de l'Oest. No volia inventar res nou, no volia inventar com els txecoslovacs als anys 60 un socialisme de rostre humà. No tenien que inventar res, ells tenien un model que era l'Alemanya occidental, on la gent vivia molt bé, on hi havia un estat del benestar, on hi havia molta riquesa i molt de consum, i eren alemanys com ells, perquè aquest era el problema. El problema és que els alemanys de l'est volien sortir d'allà per desenes de milers en aquest moment, i no només ho feien a l'Alemanya, el que feien era viatjar a Hongria, viatjar a Txecoslovàquia, si us en recordeu, i allà refugiar-se a les ambaixades de l'Alemanya occidental i demanar passar a l'altra banda. I els dirigents de Txecoslovàquia i d'Hongria, que estaven pressionats també pel Gorbachev, que no volien ser els repressors del els que després el Gorbachev, el soviètic, els dirien: vosaltres sou repressors, sou dolents, sou de la vella guàrdia, no, volem gent nova. Doncs ningú no volia en aquell moment aparèixer com el dolent de la pel·lícula, si el mateix Gorbachev i els mateixos soviètics no ho eren. Ja no hi havia un Khrushchev o un Brezhnev que fos el dolent, i tu pogués fer una mica de mitjancer. No, ara ells eren els simpàtics
i tu havies de fer de dolent guardant la frontera, mantenint el mur, i impedint que la gent passés a l'altra banda. I els txecs i els hongaresos van dir no, si són alemanys, això que ho resolguin els dirigents alemanys, jo no m'emmerdo per una cosa que no són. Com és que els hongaresos no volien fugir pels milers, o els txecs no demanaven en aquell moment, l'any 89, de sortir per milers de Txecoslovàquia? Clar que hi havia gent que es volia passar, però no eren masses. Doncs perquè els txecs o els búlgars o els hongaresos que volguessin passar a Occident eren exiliats i refugiats, però els alemanys orientals que passaven a Alemanya Occidental no eren això. Feia molt que l'Alemanya Occidental tenia una política de concessió de la ciutadania plena a qualsevol alemany que passés a l'altra banda, i tenia oficines i sistemes per donar acollida i donar vivenda, perquè a Alemanya hi havia un estat del benestar molt potent i donaven vivenda i assessoraven de com trobar feina i tenies assegurança d'atur si calia, i només arribat fins i tot et donaven uns diners perquè et poguessis instal·lar i només d'entrada ja tinguessis uns marcs per anar començant. No eres un refugiat ni un exiliat, eres un alemany. Clar, per això era molt fàcil pels que estaven queixosos passar-se, i per això va ser que els txecs i els hongaresos van obrir la frontera i van dir als alemanys que se'n vulguin anar, que se'n vagin, ja se les apanyaran els dirigents de l'Alemanya Oriental. I quan els van fer fora el Honecker, aquests nous dirigents no van poder desenvolupar cap estratègia de com aturar això, i sobretot no tenien cap solució immediata al crac econòmic de la seva república, quan precisament el germà gran, els soviètics, ja havien dit que ni posarien més diners ni reprimirien la gent. Clar, què va passar? Que l'única solució que van tenir perquè la gent no fugís contínuament des de Txecoslovàquia, des d'Hongria, va ser dir, bueno, a partir d'ara aixecarem les restriccions que hi ha per passar a l'Alemanya Occidental, donarem tota mena de facilitats perquè la gent que vulgui se'n pugui anar, pensant, si poden sortir lliurement també retornaran, no forçosament es quedaran tots allà. Perquè de fet els alemanys orientals ja feia anys que podien passar a Occident, però amb controls, amb restriccions, amb vigilància, bueno, moltes coses. Doncs ara es trauran, però en això van ser tan ineptes aquests suposats nous gestors eficaços que quan el Politburó va prendre la decisió d'aixecar les mesures restrictives ni van decidir quan ho farien ni van parlar de tot això amb el portaveus del nou govern de l'Alemanya Oriental, de tal manera que quan aquest portaveus va anar a la roda de premsa que tenia periòdicament, perquè precisament eren gent de la Glasnost, eren gent reformadora, més oberta, que es comunicava amb els ciutadans. Doncs quan el portaveus va anar a parlar amb la premsa i la premsa va començar a fer preguntes directes de i què han decidit i què passarà amb els que volen passar a l'altra banda, doncs s'ha decidit aixecar totes les restriccions. Següent pregunta, i això quan entra en vigor? Això des de quan tindrà vigència? El portaveus, que no sabia res, vull dir que no havia aclarit això amb els membres del govern i que estava pillat per unes exigències en aquell moment molt evidents, va dir, bueno, jo suposo que des d'ara mateix, quan això va ser sentit immediatament a la ràdio i a la televisió per l'opinió de l'Alemanya Oriental, milers de persones de Berlín van anar corrents al mur per dir als guàrdies, escolteu, obriu les portes que han dit que ja es pot passar lliurement a l'altra banda. I els guàrdies que no sabien què fer, que els seus superiors no enviaven reforços per dispersar aquella gent, que ningú no van voler córrer el risc de ser la persona que prengués la decisió d'enviar la policia i les tanquetes, a dir, cadascú a casa seva, que ja us direm quan podeu passar, precisament en un ambient que ja, bueno, tard o d'hora se sabia que aquelles portes s'obririen. Doncs l'única solució va ser obrir les portes, que passi qui vulgui. I així va caure el mur. O sigui, va caure com una metàfora del que estava passant a la Unió Soviètica. Va caure per ineptitud política. No va ser ni la pressió d'Occident, ni el mateix col·lapse del sistema, que encara no s'havia produït del tot.
Va ser un autèntic problema del bloc dirigent, on els uns volien fer fora els altres, però els que arribaven, teòricament els joves i eficaços, no eren capaços de prendre les decisions que calien per governar l'Estat. Bé, ho deixem aquí. Insisteixo, tots hem viscut aquesta època, tots sabem coses, tothom pot aportar a una realitat que és molt polièdrica, molt complexa, que té molts punts de vista. Segurament moltes de les coses que he dit requereixen algun aclariment, i jo el que us animo és a participar, perquè entre tots segur que enriquirem el curs. Ens veiem a la propera.